durant tot el procés del mentoring vaig tenir un assessorament adaptat i personalitzat a les meves necessitats, al meu perfil, i també em va donar l'oportunitat de conèixer professionals en el meu àmbit. Per nosaltres és una manera més de captació de talent, una via més per obrir doncs, i conèixer joves talents, i d'altra banda és una acció social que per nosaltres també és rellevant dins de l'organització. I considero que és una molt bona oportunitat per introduir-te de ple en el teu sector, en el sector que t'has format. I fins i tot, si hi ha èxit, doncs entrar a formar part activa de l'equip. He decidit postular-me perquè m'agradaria molt veure com treballen i tenir un mentor i poder descobrir més el món de la postproducció, no?